finalment m'acompanyen a la taula el Guillem Jordi Graells, Terrassa de l'Àmfora, perquè és l'autor dels tres volums del teatre. Marcel Taló, que és historiador i president del Centre... Aquest llibre és una excel·lent invitació a pensar i a intentar pensar les coses diferent. Misteris del llibre, això crec que ja és feina teva, no em toca a mi atendre't la meva notes a peu de pàgina, pràcticament il·legible. És un llibre amb un gran detall que és d'agrair. Crec que a més no només... I donar-los per vàlids. Estic pensant en la crítica que fas, per exemple, de com històricament havíem atribuït el primer plànol. I crec que aquest és un esforç que calia, que és necessari fer una...